Els jueus estan avui de celebració. Avui vespre enceten nou any, el 5780. Al casal Can Balaguer de Palma s'han reunit per gaudir plegats de la seva música, tradicions i gastronomia. Amb els cants de la Coral de l'Aró han iniciat l'acte festiu organitzat per l'associació Limut. Asseguren que a Mallorca ser jueu no és senzill, sobretot si es vol seguir fil per randa tots els propòsits. No poden menjar ni porc, ni marisc, ni barrejar la carn amb els lactis. A més, els dissabtes és dia de repòs. La tradició segurament que és més particular, que crida més atenció, és que muiam poma amb mel, perquè això desitja un dolç any nou. Nosaltres desitjam un bon i dolç any nou, i el més particular és això. I després el pa tradicional jueu, que normalment és en forma de tronyella, en cap d'any se fa en forma com a d'encimada, en forma d'espiral.